¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La meitat dels incendis de la comarca de la Safor es deuen a imprudències. Gandia demana oficialment al Ministeri el refinançament del deute. Comença la primera onada de calor de l'estiu i amb ella la preocupació pels incendis forestals. És necessari que la ciutadania prenga consciència que la meitat dels incendis que s'han produït en àrees muntanyenques de la Safor durant les dues últimes dècades han estat per causes derivades per activitats imprudents que han acabat en un foc. Ateses aquestes dades, el Departament de Medi Ambient de l'Ajuntament de Gandia ha posat en marxa una campanya de conscienciació denominada En un instant, com ha explicat la delegada de l'àrea, Alicia Izquierdo. La meitat, és a dir, la meitat han sigut fruit d'una negligència, és a dir, intencionats. Serien l'altra meitat. Lògicament, contra una persona que té la intenció de cremar el terme és molt complicat lluitar perquè ja buscarà el moment adequat per fer mal i que ningú el trobe, però moltes vegades la meitat dels incendis es fan senzillament perquè no prenem consciència que les activitats que nosaltres realitzem en el medi poden tenir unes conseqüències. Per cert, Izquierdo ha indicat que al mes de setembre confien en que la planta de biomassa de Marxuquera ja estiga en funcionament. Aquest projecte està redactant-se i si no passa res, al mes de setembre se traurà adjudicació el projecte i comprarem ja les màquines. Es vol posar en la zona de la cantera de Marxuquera perquè tots els particulars que tinguin també poda agrícola puguen triturar-la i no tinguin que fer la crema. Perquè ara, per exemple, està prohibit, la conselleria, el govern autonòmic ha prohibit les cremes fins al 15 d'octubre. Gandia sol·licita formalment al Ministeri d'Hisenda adherir-se al pla de refinançament del deute municipal. S'ha aprovat aquest matí en un ple extraordinari urgent amb les abstencions del Partit Popular i de Vox. Es recordem que amb aquesta mesura, a la qual sol·licita adherir-se l'Ajuntament de Gandia, s'aconsegueix refinançar el deute municipal fins a 2050. L'objectiu, pagar més còmodament el deute i aconseguir més liquiditat per a les arques municipals. Gandia acolleix una nova edició del voluntariat ecològic. Des del Consell de Joves de Gandia han anunciat que aquesta edició número 31 es durà a terme en els mesos de juliol i agost. El programa inclourà una varietat d'activitats dissenyades per involucrar els joves en la protecció del medi ambient. La regidora de Medi Ambient, Sostenibilitat i Emergència Climàtica, Alicia Izquierdo, explicava les zones per les que es duran a terme les activitats. Dos zones que són molt importants per anar també a pegar una mirada i vigilar. Barranc de Beniapa, Riu Serpis i Marjal de Gandia, que són tres zones que a més es pot anar a peu perfectament des de l'Alqueria a la Borde, no cal excedir-se. Jo crec que és molt interessant que es conega també físicament les dunes de la platja de la Huir i les dunes dels marenys de Rafal Kait i de Venècia, i ahir també tenim quadrilles en les que es pot anar a veure quina tasca està fent-se, i a nivell del que seria prevenció d'incendis en la part més forestal, que sí que és de veres que la logística és més complicada, les dues zones més importants serien la Caldereta i el Barranc de Borrell, és a dir, Marxuquera. Per altra banda, l'horari de l'activitat serà pel matí de 9 a 2 de la vesprada i englobarà tasques com la neteja de plàstic, la promoció de reciclatge i l'educació ambiental a través de tallers i xerrades informatives, entre altres propostes. El proper divendres 19 de juliol a les 19:30 tindrà lloc la celebració de la 7ª edició del Premi de Poesia Pare Francesc Miret 2024 a la quadra de Beniapa. Durant l'acte es faran les lectures dels 4 poemes finalistes, així com el del guanyador Ventre, de l'autor de Sollana, Joan Lluís Senon Vila. La membre de Saforíssim, Societat Literària i secretària del certamen, Isabel Canet, explica la importància de la celebració d'un acte com aquest. Donem a conèixer la ciutat de Gandia per tot el territori lingüístic, perquè està presentant-se gent de Catalunya, per exemple, un dels finalistes és de les Valls d'Àneu, d'allà del Pallars Sobirà, de Mallorca. Estem aconseguint que Beniapa sigui coneguda molt més enllà de
nostre territori, Gandia també. Per la seva part, el president de la Junta de Districte de Beniapó, Jesús Naveiro, ha reconegut el compromís amb la cultura. Esta iniciativa és una aposta clara i evident que Beniapó aposta per la cultura. Estem compromesos amb la lectura, en este cas la poesia, amb la cultura en general. Per a nosaltres és també una acció que ens identifica, és un pilar bàsic de la societat, com sabeu, la cultura. A més, la cerimònia estarà amenitzada per la música del grup Invers, seguida d'un sopar de pa i porta per a que tots puguen gaudir al màxim de l'ambient. Frutas Amador patrocina els esports. Hola, muy buenas, familia Gandia. Mi nombre es Haifal, soy nuevo jugador de básquet Gandia y solo quería mandaros un mensaje y decir que estoy muy contento, ilusionado de formar este club. Ahora tengo muchas ganas de empezar el trabajo y conocer a mi compañero y pasar buen momento con mis compañeros. Gracias, Gandia. Nos vemos. Així es presentava a l'afició l'últim fitxatge de l'Unis pel bàsquet Gandia. Es tracta de Kadim Fall, un jugador internacional senegalès de 23 anys i que van poder veure a Gandia la passada temporada com a jugador del Tormes de Salamanca. De fet, va ser rival del Proinveni en l'últim i definitiu partit per l'ascens. Per cert, en aquell moment tenia el moño prou més llarg. Kadim és un pivot de 2 metres 8 centímetres i que, tot i la seva joventut, té una contrastada experiència en el bàsquet espanyol. Ha jugat 7 temporades en la Lliga EVA, una en la Lliga Plata, concretament al club bàsquet La Roda. També ha militat a clubs com el San Pablo Burgos, l'Almeria o el Badajoz. Amb el fitxatge de Kadim es completa definitivament la plantilla del Proinveni Unis pel Bàsquet Gandia amb 5 fitxatges i 7 renovacions. Frutas Amador ha patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.